Bon dia, des de l'Oliana, l'Alt Urgell. Som la principal empresa de tot el Pirineu català, una empresa que va néixer fa 60 anys pràcticament, l'any que ve faran 60 anys, que té presència en 120 països, que va facturar 220 milions d'euros l'any passat, ocupa gairebé més de 800 persones i que presenta un nou pla d'ampliació de tota aquesta nau, doncs encara fer-la molt més gran i més fonda per fer front a la seva nova línia de productes. Taurus està en la frontera digital de l'electrònica, de la innovació i està entrant molt en la intel·ligència artificial i Internet of Things. A més, també està creixent molt online i, per tant, doncs, és un plaer veure com des del Pirineu, on va néixer aquesta empresa de petit electrodomèstic, avui aquesta és una de les empreses més potents del món, amb plans d'expansió a tot arreu. I doncs, com a conseller d'Empresa i Coneixement, en aquests moments de crisi sanitària, econòmica, social i emocional tan intensa que vivim, doncs, és un plaer veure com també des de l'alta muntanya arribem a tot el món amb potència i força.